dimensions, tenen un creixement ràpid, per les dimensions que podria tenir uns 350, 400. El que més m'impacta d'un ésser com aquest és que quan estic aquí em connecta molt amb la meva pròpia humilitat, perquè estava abans del meu pare, del meu avi, del meu besavi, del meu rebesavi, és a dir, com una petita plàntula de castanyer ha arribat a assolir aquestes dimensions, és a dir, aquest és un fill, no? I segurament a nivell de sistema radicular totes les cures que han tingut els seus ancestres per fer-lo arribar fins aquí. Els castanyers són arbres originaris de la Xina, no són originaris Espera un momento, Sandra, si us hacen callar, porfa. Anna! Silenci! Anna! Però s'han naturalitzat, és a dir, s'han adaptat perfectament. És molt important, bueno, el David segurament ho coneix moltíssim, tot el tema de la fusta de castanyer per fer botes, per fer perxes, no? D'aquestes de sostre. I com va arribar aquí des de la Xina? Bueno, els romans van fer una gran dispersió de llavors per tota la nostra civilització. Llavors, d'alguna manera, són espècies forànees que s'han adaptat a aquest clima mediterrani. Ara, en aquest moment, i ho comentàvem amb la Nevera el dia que em va portar fins aquí, fins a aquest lloc tan màgic, estan malalts, tenen una malaltia que és el xancre, és una malaltia bacteriana, i aquestes anotacions que hi ha aquí, la Nevera i jo dubtàvem de si era un tema de catalogació o si era un tema de tractament. Jo no us puc donar la informació, però com veieu, aquest exemplar té molts tumors, no? També és un exemple de la seva antiguitat. És un arbre caducifoli, perd les fulles a la tardor, i simbolitzaria l'abundància a la Xina. Per què? Per la producció de fruits durant l'estació de l'hivern, no? La recol·lecció de fruits de la castanya. El doctor Bach va fer servir, coneixeu les flors de Bach? Jo he fet teràpia amb flors de Bach. El doctor Bach feia servir l'essència d'aquesta planta per desenvolupar la nostra intuïció. La nostra intuïció què és? És una cosa que la sabem però no sabem per què la sabem. I és una corazonada, no? Algo que ens diu el cor però no ho sabem. Doncs el que feia el doctor Bach amb aquesta essència era intentar obrir l'Agna Chakra, el Suset Chakra, la nostra intuïció. És a dir, allò que realment nosaltres percebem sense saber per què, però ho sabem, no? De les característiques del castanyer, en els tallers el que parlo molt és quan necessiteu trobar una guia i desenvolupar la vostra intuïció, que veniu a abraçar-vos a un castanyer, que segurament us donarà una bona guia, no? I amb això el que enllaço amb el que són arbres molt antics, dir-vos que els arbres antics de qualsevol tipus d'espècie tenen una capacitat molt especial, que és que són capaços d'emanar uns olis essencials que estimulen el nostre sistema immunitari. D'aquí tota aquesta nova moda que hi ha ara, que és el Shinrin Yoku. Al meu canal de YouTube tinc un vídeo que parla d'això, del Shinrin Yoku, de los baños de bosque. Llavors, què és el que fan al Japó? Als anys 80, el doctor Quinn Lee dintre del seu sistema sanitari, ho coneixeu? El que va fer és crear una teràpia, una ergoteràpia, que el que feien era ficar gent malalta, estressada, amb problemes de tensió arterial, amb problemes de fibromiàlgia. I de fet a Olot s'ha fet un experiment fa 2 anys amb una comunitat de dones que estaven afectades per fibromiàlgia. I es va acabar demostrant, malgrat la mostra era una mostra petita de població, que el fet de passejar durant 2 mesos pels boscos de la Fageda va generar millores amb el seu estat en general, tant del que era l'umbral de dolor com el que era el fet de poder dormir sense medicació, etc. És a dir, quantes coses hi ha a la natura, que és la nostra pròpia medicina, i no en som conscients. Per això, un dels missatges del meu projecte és aquest, és poder conservar perquè les futures generacions puguin gaudir, perquè d'alguna manera formem part d'això. Llavors, tots els arbres antics, com us deia, tenen la capacitat d'exhalar aquests tinents, aquest tipus de substàncies que inhalades directament ja influeixen dintre del nostre sistema immunitari i afecten la nostra sang, millorant el nostre sistema en general. És a dir, quien no pasea por un bosque y no se calma, o no le calma la vibra, o directamente no, se siente mucho más sereno y mucho más en paz. Es decir, és un recurso que d'alguna manera tenim tots a l'abast, però clar, el tenim a l'abast sempre i quan conservem els nostres boscos. També un últim apunt, el faig. La qualitat energètica del faig, per exemple, és fomentar la nostra autoconfiança i la serenitat. D'alguna manera, quan vaig decidir fer el canvi de vida, gràcies als fajos, gràcies a l'autoconfiança que em van donar i algunes mares que vaig trobar, algunes mares fajos que vaig trobar
al bosc durant aquella època. Ara segurament estic fent aquesta activitat per vosaltres, perquè si no jo no hagués trobat el coratge de trencar, no, una feina fixa a l'administració pública, etc., per fer veritablement el que vull donar i vull aportar i tinc al meu cor. No? Per tant, jo us animo a que us feu servir com una cosa diària. Segurament que tots trobareu molta més pau interna, no? El fet de poder contactar amb això d'on venim. Espero haver assolit les expectatives de la sortida d'avui, malgrat hi ha hagut alguns moments així difícils de camí, que us hagi resultat, sobretot vosaltres, que ho comentàveu abans de sortir. Molt bé. I espero que us hagi interessat, si més no, coses que no coneixíeu, no? Que us les pugueu endur cap a casa. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies.